El projecte Compenses és un projecte creat per a conscienciar a la ciutadania sobre l'impacte mediambiental que tenen els seus actes. El nom ve d'una pregunta molt senzilla. Com penses compensar la petjada de carboni que estàs deixant al planeta? L'objectiu és aplegar a tot tipus d'audiència. Per això es prepararen xerrades i activitats que abarcaven des dels més menuts en diverses escoles d'Ontinyent fins a la universitat i xerrades per a la ciutadania en general. La manera més efectiva de compensar la petjada de carboni és educant en hàbits respectuosos amb el medi ambient i el treball comença amb els més menuts, ja que són els que tenen que heretar i cuidar el nostre planeta. Ells són els més observadors. Han tingut que cercar les petjades de carboni que es fan en actes quotidians. Han sigut capaços d'adivinar-les i resoldre-les. I hem vist que són un gran equip de detectius. Amb una maqueta que vam dissenyar per a l'ocasió, vam tindre que cercar les diferències del que pot deixar petjades de carboni i del que ens pot ajudar a rebaixar-les. I com no, van saber en tot moment què devien fer i com posar-li remei. Una de les activitats va ser realitzar un viatge amb un vaixell solar, guiats pel Marquès de Camp, que anava explicant l'importància dels mitjans de transport en el desenvolupament econòmic i com hem evolucionat passant dels combustibles fòssils a l'energia solar. Aquesta part de les activitats hem volgut mostrar què són les energies renovables i com s'obtenen. Ha sigut el fil conductor d'aquesta activitat. El colofó de la qual va ser poder veure de primera mà un cotxe elèctric i poder pujar amb ell. Per a la ciutadania teníem preparades unes jornades amb la pregunta que a tots ens interessa. Com puc estalviar en la factura de la llum? En la jornada es donaven totes les respostes a preguntes com: què signifiquen els diferents apartats d'una factura elèctrica? Com funciona el mercat de la llum? Per què paguem cada vegada més? Què puc fer? Algú m'ajuda? Hem compartit experiències amb xiquets i adolescents, professors actuals i futurs formadors, empresaris, comerciants i hostelers, i amb tots els ciutadans interessats en fer d'Ontinyent un lloc millor, on la petjada de carboni siga cada vegada menys visible. Moltes gràcies. Ens ha compensat estar amb vosaltres. Agraïments a l'Ajuntament d'Ontinyent, Regidoria d'Educació i Ciència i Regidoria de Promoció Econòmica, CEFIR, Supermercats Consum, Fundació Baleària, FUBA, INLSL, Proselección SL, Unisocietat i Universitat de València en el grau de Magisteri Infantil. Tot i que hem posat tota la nostra energia positiva a agrair-vos a tots la col·laboració i el suport, demanem disculpes si ens hem deixat algú pel camí. De nou, moltes gràcies.